sardana és la dansa més vella de totes les danses que es fan i es desfan. Pau, quietud, que no veieu que un ferro m'ha caigut? Ai, omplirem els carrers de barricades. Ai, quin petó faria jo A l'anivet de la Riscador pastor, ton cor viurà les neus. Com l'arpa de la victòria que s'apropa.